parlar-nos d'aquesta plataforma anomenada Sobremomòcia, que em recordeixo que va néixer al mig, dels Països Catalans, i precisament per això, per començar a sensibilitzar, conscienciar i donar a conèixer a tot el territori i a tota la gent que vivim, el més extensa possible, les agressions que s'estan patint mediambientalment. Primer, en primer lloc, les extraccions, l'escòlit i extracció de terres i aigües, no? Concretament, us va fer gravar més de Fènex, que ja us ho heu d'explicar, a la Serra de la Taula i a la Serra de Montsià, i també com la denúncia d'escoli, precisament enllaçant amb la darrera xerrada que hem vist del Vic Aspre, de les oliveres monumentals, que és d'arbres tan antics, amb tanta memòria i tan lluminosos, que són, són el bressol de les que encara ens estem guardant aquesta gran memòria a la vostra comarca. Doncs res més, jo ja ho deixo amb ells i porten una mica de presentació que potser s'ha desguardat una miqueta, però que us ho explicarà la Marta bé, i tot i que anem endarrerits, doncs comptem això, 3/4 hora segurs i a veure com va tot. Molt bé, doncs, bon dia. Agrair a l'organització que ens hagi invitat aquí a explicar una cosa que ens ha anat molt bé de poder recopilar, perquè hi ha aquí coses allà que ho explicarem i un no se n'adona que va avançant, però quan en un moment donat et diu que escolta, expliquem el que heu fet i mires que per mi que jo m'hi no. Això ens va bé, evidentment, l'esperit i en aquest sentit, doncs, gràcies per la confiança i a més a més per aquest ajut sobre la voluntat. A veure, això ho dividirem en tres parts. Jo primer us faré una petita presentació del que és Ulldecona, del que és la comarca i dels problemes ecològics que allà tenim i contra els que lluitem, no? Després, en manera de presentar, és una presentació que és una mica la història dels darrers 5 anys i ho anem explicant una mica en llistat les coses que hem anat fent, per si algú de vosaltres els hi resulta útil de conèixer. I finalment serà quan parlarà la Manel, la portadora, que explicarà la iniciativa, que és una iniciativa molt recent, que és incipient, que és, es diu Arbres en Preu un Peu de Vida. I doncs, aquí ja estem organitzant doncs, una sèrie d'accions tant per a la zona, per a Ulldecona, com per a la resta de Catalunya, com per als Països Catalans, però que ara de just estem començant. A veure, Ulldecona, com deia la Carme, doncs és on està just al mig dels Països Catalans, però també està completament al sud de Catalunya. És a dir, és un poble fronterer, és un poble que quan surts del poble et trobes amb el riu Sénia, tots sabem que el riu Sénia és la divisió administrativa entre Catalunya i el País Valencià. Jo a vegades dic que és com la Perpinyà al sud, perquè Perpinyà tothom el coneix, Catalunya, el sol, el sol, el sol, però és una cosa bastant desconeguda. En realitat és bastant el cos humà que renuncia, que és bastant desconeguda. I això té a veure doncs, amb moltes coses. Pot ser una de les coses, és que és una de les zones amb menor renda per càpita de Catalunya, de fet la que menys. Però una altra és que la seva situació fa que estigui una mica lluny de tot arreu. És a dir, està lluny de València, que està a 160 km de València, i bueno, ja està a l'altre costat del País Valencià. Llavors diem que és lluny de València, el fet de travessar la frontera, per entendre'ns, doncs ja és un acte que les llibres i les llibres edicionals. Llavors ja no ho fa tant, no ve de gaire. Valencians no venen pocs. I de Barcelona, a la fi del centre de Catalunya, la gent té tendència a anar-se cap al nord, no? El nord allà, no? Que deia. Però els que baixen, bueno, arriben fins al delta de l'Ebre. A veure, al delta de l'Ebre. I si arribes al delta de l'Ebre, ja passen de llarg, ja. Quan passen de llarg de Montsell és perquè ja van. Llavors allà, turisme i gent, doncs en ve poca. Ho explico jo perquè el fet que no sigui un lloc, diguéssim, molestat per al turisme o per al turisme massiu, doncs això té avantatges, però també té l'inconvenient que molta gent no diu Ulldecona i no sap ni què és una estació de tren. I el millor li sobra perquè ha vist un rètol de sortir de l'autopista que diu Ulldecona, sí, més o menys. Però doncs Ulldecona és un dels pobles més antics de Catalunya. És a dir, la seva història
comença amb els ibers. És a dir, al segle V ja hi havia els llagorins que estaven a dalt d'un turó. I a més allà hi havia un grup d'assentaments ibèrics que a més es pot demostrar, s'està veient els treballs arqueològics, que estaven coordinats entre ells. I allà hi havia una comunitat que és comercial amb els fenicis. Els fenicis venien vi i nosaltres els veníem normalment plom o altres minerals que baixaven del rei. Bé, no us explicaré la història d'una bona, perquè no és tampoc la qüestió, és com la segalla, diguéssim, no. Penseu que aquí, dels dos que som, el que és l'ecologista, allò, el pata negra, és el Manel. Sí, el Manel. Porta 30 anys com a ecologista al Sénia. Jo soc un amic nouvingut. Jo tinc la família d'allà, jo vaig estar aquí molt des d'allà, i després vaig estar a Barcelona. I ara fa 10 anys que he tornat allà i vaig incorporar el grup fa uns 5 anys. Però sembla que ell diu una l'ànima, l'ànima és el Manel, potser algun més, però el Manel és el més dels que s'han vingut també per Manel. Jo crec que això ho farà, però en tot cas, sí. A veure, una altra idea sobre la cosa és que abans, des de l'Ebre fins al Sénia, tot era ull de cona. Era tot ull de cona. I llavors el que va passar després és que eren diferents poblats. I es van anar independitzant. Llavors es va fer Santa Barra, es va fer el Canà, es va fer la Sénia, en fi, un de pobles de per allà, i és que al final es va quedar ull de cona, amb un terme municipal molt gran i amb alguns barris. A més que es diu ull de cona i barris. Barris que n'hi ha 5, que poden estar a 5 o 10 quilòmetres del propi centre municipal de Ulldecona. Llavors, clar, el fet que tingui una superfície molt gran, el fet de no conèixer-se, el fet d'estar al sud, això fa que, sobretot el fet d'estar al sud, diguem que el sud és una mica l'abocador, no? És allà on hem de parar les coses que la metròpoli no vol veure. I llavors allà la problemàtica ecologista s'accentua d'alguna manera. És un lloc en què la densitat de població és molt baixa. És a dir, són en total, els 5 barris i el nucli principal, són poc més de 6.000 habitants, 6.000 escacs, i la superfície és de 126 quilòmetres quadrats, que Déu-n'hi-do. Són 50 habitants per quilòmetre quadrat. Bàsicament el que té és una foia que té la serra de Monja en un costat i la serra de Godall a l'altre. I llavors quan això arriba al riu Sèvia, doncs acaba les cordilleres i ja està, ja comença Castelló, província de Castelló i els mestres. Jo vaig mestre, per cert que la comunitat cultural allà és transriu, és a dir, transribarenca. O sigui, allà la gent, de petit, quan jo anava allà, la gent no anava a Amposta a buscar les coses. Si anaven a Tortosa, és perquè anaven a l'hospital o al seminari. O fer que papers, sí. La gent, quan va trobar una cosa a Ulldecona, anava a Vinaròs, anava a Benicarló, anava a les seves cases, anava a Morella, també, no? Els pobles del voltant, i tota la comunitat allà, l'accent, que jo sé parlar, perquè ara em surt d'aquí, perquè tinc els pals sobre l'accent oriental, però hi ha un català occidental allà que és molt característic d'allà i que comparteixen des de Tortosa fins a més avall per l'escola. És un accent molt característic, amb moltes varietats locals, de paraules i això, però tothom el reconeix, aquest accent. Bé, quina és la problemàtica que trobem allà des del punt de vista de l'ecologisme? Bé, allà de sempre i de petit hi ha pedreres, és a dir, sembla que hi ha un marbre, totes aquestes coses els coneix de manera amb molt detall, un marbre que és molt apreciat per les seves característiques. Llavors allà, allò ens va mossegant la terra, si ho veieu en el cartell, no tenim el cartell aquí, però ja sortirà a fer posició, però si veu com, ens va mossegant la muntanya. Aquest senyor que mossega la muntanya, això és aquest. Que es menja el paisatge. Ara us demanem de la paisatge. Bé, n'hi ha de pedreres.
que no té res a veure. Després hi ha una extracció d'argiles, que sembla ser que l'argila d'allà té molt bona qualitat i és molt apreciada pels fabricants de ciment. Llavors està, tenim una cimentera, que és la mexicana Cemex, que està al costat del Montsià, que hi ha al costat d'on el mar, i el que fa allà és anar comprant terrenys, que a més tenen oliveres, moltes vegades centenàries o milenàries, i emportar-se tota l'argila. Això a nosaltres ens fa mal per molts motius, però un dels principals és que ens estan enduint la terra fèrtil. L'argila és la terra fèrtil. I la terra fèrtil la tornarem a necessitar molt més aviat del que ens pensem, per qüestions de crisi energètica, per qüestions de canvi climàtic, d'això que ara es coneix per la crisi civilitzatòria. Escolteu, tornarem a necessitar la terra per alimentar-nos. Llavors que se'ns aturi la terra fèrtil és una cosa que fa molt de mal. Però sí que també se'ns aturen les oliveres. Les oliveres monumentals. És a dir, allà hi ha un patrimoni d'oliveres centenàries i mil·lenàries, i per cert, el 8, no sé si ho diré demà, es fa la festa de la més vella, que compleix, això no compreu que la precisió per això no puc parlar, però simbòlicament sí, no? Demà es fa la festa del 1704 aniversari d'un arbre. 1704 anys. Això és una realitat. Això és del segle III. És del segle III, en temps de concepte. Molt més vell que molts monuments. I tant. Llavors, éssers vius d'aquesta edat, n'hi ha molt pocs al món. Els dia que hi havia animals, no. Arbres n'hi ha alguns, d'edatats. Les més conegudes són les sequoies. M'agrada dir, comentava una cosa que hem trobat per internet, que és el que no m'ho veig, que hi ha un arbre que té no parell, un parell de metres. Un parell de metres? Les arrels són enormes. 5 mil anys. I les sequoies, bàsicament, de Califòrnia, això. Però clar, quina diferència hi ha? La diferència és que aquests arbres, aquests i les pròpies sequoies, no necessiten l'atenció humana. És a dir, per viure i prosperar. Les olives sí, no les cuides. Moren. És a dir, una olivera de 1.700 anys i més de 4.000 que s'han datat per allà, que tenen més de 1.000 anys, estan vives, perquè hi ha hagut 40 generacions que les estan cuidant. I ara, no només no es cuiden, sinó que se'ls emporten. És a dir, hi ha un tràfic d'oliveres mil·lenàries terrible, que a nosaltres ens fa un mal espantós. Hi ha vivers de gent que les compra, i bé, bàsicament normalment són gent rica, gent diners, que volen parlar de l'olivera mil·lenària sense aquí. No, perquè bueno, encara hi ha el sol precaret, diguéssim. Clar, en un lloc on hi ha gent que té els seus olivers, els seus pilars de fa moltes generacions, clar, el fill els diu, papa, jo vull anar a ser a Barcelona, i clar, i això, les oliveres, doncs sí que els paguen. Total, que això és de les coses que simbòlicament més ens estimem i més volem posar en valor, perquè és una cosa que es coneix molt poc com a patrimoni natural. Jo sempre dic que això és un patrimoni de la humanitat. Si jo no t'he dit, és que és una cosa d'un llapona, no m'ho anava d'aquests. Això és un patrimoni de la humanitat, sinó de l'univers. Una cosa molt excepcional. Sí, Ignès, tenint en compte que és la major concentració d'arbres mil·lenaris de tot el món. Entre Bages de Montsià i Maestrat hi ha uns 4.400. No hi ha tal concentració d'arbres mil·lenaris en lloc més de l'any. Ni a Califòrnia amb les sequoies. Bé, per tant, i a més allà tenim perill de fracking. Per allà hi hauria possibilitat de mirar d'extraure els petrolis d'esquist aquests mitjançant el fracking, no? Que, bueno, que el Parlament de Catalunya va prohibir, però que ara el Consell Nacional va tombar. Hi ha perill, això. No, potser no és el més imminent. I a més jo diria que, no s'arribarà a fer això, perquè el fracking és una cosa que energèticament té molt poc rendiment. És a dir, es necessita molta energia per obtenir un material energètic que et dona molt poca més energia que tu.
interessants. No dic que això també està passant als Estats Units, que és el punt del fang i tot això, això durarà quatre dies. Això durarà 5 anys, 4 o molt, doncs acabarà, perquè en realitat són coses que són constantment subvencionades. Que a vegades el pots convencionar perquè funcioni, perquè ho vegi funcionar, però subvencionar-la sempre, ja no pot ser, no. Almenys parlant en termes d'energia. Bé, per tant, el que veieu és que tenim una economia extractiva que, a més, no dona feina al poble, que entre les pedreres i les cementeres no arriben a donar més de 120.000 euros a les arques municipals, que normalment sembla ser qui més paga. De manera que llocs de treball, 8. Per exemple, són 8. Clar, les pedreres ja ho tenen, no? Llavors tenim problemes també de contaminació, perquè el propi Cemex allà, la fabricació de cement, ja s'estan contaminant en si, i per l'altre costat tenim a Terol, tenim una tèrmica. Ja estem així enganxats. També és veritat que les muntanyes això ens en protegeixen parcialment, però no les extraccions dels ibles, perquè les han de fer fins i tot amb mascareta. Sí, la terra d'Ullacona és molt bona per fer ciment, té un grau molt elevat d'alumini. L'alumini és molt important a l'hora de fer el crac del ciment i a la que tu grates, a la que extreus l'argila, estàs deixant anar a l'atmosfera pols d'alumini, que és un cancerigen brutal. Molt bé, doncs aquest és una última qüestió, és el problema que pensar, a més, per allà enmig, a darrere de poder, entre l'Ullacona i la Sénia, ens hi volen fer passar una autopista, una autopista. Clar, escolteu, ja tenim la AP7, la concessió de la qual caduca l'any que ve. Que caduca l'any que ve no vol dir que ens la posi gratuïta, la ministra va dir que sí i tal, però de moment estan ja accelerant administrativament l'autopista aquesta nova que volen passar per darrere. També tenim la Nacional 540. Escolteu, això sembla les autopistes de Madrid, al final de les catapotes, i ells s'hauran partit la comarca i ells s'hauran carregat bona part d'aquests altres, d'aquesta mà d'oliveres milenàries que haurà de travessar. És una vergonya. Molt bé, doncs arribar fins aquí, potser que comencem, si us sembla, a la normal, i que ja en tenim prou de carrils. A més, ara la Fila Nacional de Jocs
40 i van ampliar. I volen ampliar la via de tren. Ells volen ampliar la via de tren. I tres. Esclar, escolteu, per un creixement econòmic, això, ara que diré, estem a les escoltes. Això s'acaba. Per tant, ara pensant que ara necessitarem dos vegades més autopistes d'aquí 30 anys, que és d'aquí 20 anys. Creix el 3% vol dir duplicar les coses cada 20 anys, no? Cada 21. I llavors està encara amb el xip aquest de que tot el grande cada vegada més. Bueno, ara ja, per res, abans encara podria, ja discutia, diguéssim, si el creixement era molt dolent, no? Hi havia moltes coses que no es coneixien de la part, diguéssim, negativa del creixement econòmic. Però ara això ja se sap molt més. Molt bé. Samuel Martín Sosa, com el Luis González Reyes, que ha fet un tractat de la història
i energètica del món, perquè ja hi ha gent posat pressió allà i que ho han passat per pronunciar i pels magistrats. Doncs el dia 18 de maig tenim propostes ecofeministes per un món sostenible. Aquesta és una intel·ligència poderosíssima, m'admira, diguéssim, i m'admira molt bé, que m'admira la gent, ja ho veig. I és una persona molt senzilla, és la directora ara de... On tu feu això? Això és a Benicarló. Bueno, el cicle es fa entre Montsià i Maestrat. El portem entre diversos grups, sí? Un d'ells és Salvem Montsià, també hi ha ecologistes del Sénia, GPEC, i ecologistes en acció. Ecologistes en acció de Vilagós. Sí. Llavors, aquesta és a Benicarló, però n'hi haurà a la Sénia, n'hi haurà a la Llacona, enguany arribem fins i tot a Xilxes. A Xilxes, sí, que no... Parlarà de la mateixa? Perdona? Parlarà de la mateixa, aquest cicle de conferències? Sí, sí, parlarà. Parlarà aquesta senyora? Aquesta dona parlarà de l'interès a Benicarló. I els altres llocs també? Els altres llocs no. En aquest cas és a Benicarló i això no és un dia, perquè aquesta dona va caríssima i va dir, escolta, jo avui en tinc prou i no em manegeu gaire. Estic passant diapositives del primer. Ah, vale, exacte. Veieu, aquest és perquè aquesta crisi no acaba mai, a càrrec de Jordi Soler. Aquest Jordi Soler és una autèntica figura que treballa a l'Institut de Ciències del Mar, perquè és el coordinador europeu d'un projecte que és l'actualització d'allò que es va fer en els anys 70, que ho coneixeu com els límits del creixement. Ell es va fer en el Massachusetts Institut of Technology, que després se'l va sobar demonitzar, va dir que no era veritat i tal, i s'està complint. I els alcaldes de Guixos Pobles ja els hi impliqueu? Sí, sí. Bueno, sí, clar, és de dir... T'has deixat els diners? No, diners és una cosa, però se sensibilitzin o que s'apoyin, ja ho depreteu. Els alcaldes ben bé no, perquè no venen. Però els regidors de Medi Ambient sí que venen i cada vegada van prenent més nota. Sí, sí. Teniu de tancar bastant aquí, eh? Si no feu mal els polítics... Ja ho podeu fer de les conferències, ja. Teniu de molar el part polític. És igual. Sí, sí. No, no, res, explico. Quan acabi, explicaré el polític. Un dels altres que va venir és Jorge Rich, no? El Jorge Rich, que és de Matades, que és insensitable per afrontar la crisi de les polítiques socials. Hem fet paradetes de Sant Jordi. Paradetes de Sant Jordi. Allà teníem una setmana a la plaça. Llavors, aquí, a poc a poc, com us he dit, us han anat sortint reportatges i mèdits de comunicació, que trucava de nou un, trucava de l'altre, o venien, o ens portaven a les televisions locals. Una altra cosa que vam fer va ser anar, recordeu, serà un dels pobles amb menor renda per capita de Catalunya, però té ràdio i tot televisió. Aquí també n'hi ha. Passa tant anys, o sigui, em sembla que hi ha això a l'any. Llavors, el director d'allà ens deia, sort que hi ha algú que s'ocupa d'aquestes coses, perquè no s'ocupa ningú. Els polítics, ni prou feina de temps. Perquè és aquest efecte que aquests danys, com que són progressius, sembla que no es notin. La progressió s'hi va acostumant a poc a poc, allò de la renovació. Doncs clar, jo que vaig estar allà fins als 17 anys, després hi ha posat els 55, carai, la diferència és espectacular, o sigui, escolti, clar, és brutal, o sigui, no hi ha color, no? Sobretot en biodiversitat, ja no parlo només de la qüestió de paisatge, això, la biodiversitat, allà disminuït d'una manera dràstica, fins i tot tinc l'impressió que la línia de desertificació del canvi climàtic passa una mica per aquí. Una mica de mapa de la comarca? Això és el mapa de la comarca, bueno, la comarca, però veieu-ho, s'han d'obrir les oliveres. És a dir, veieu, o sigui, això no és un que m'ho he dit, però aquests llocs, uns trailers, aquestes olives estan completament escapçades, completament podades, amb prou feines tenen arrels, i se resenduen, i això és cada dia, i això és cada dia. I aquestes oliveres moren al cap de 15 anys. No és una cosa que ara s'ha de discutir científicament, però nosaltres
tenim per cert que al cap de 15 anys el 50% han mort. Ara, esclar, el ric es posa això al jardí, doncs si està viu, fantàstic, i està mort, home, doncs fixeu-vos, això sí que té anys, aquesta punta, i això és, no li veiem. Ara hi ha un repunt d'espoli d'oliveres, perdona, per tallar. Per què? Perquè fins ara els ricatges tenien palmeres als seus jardins. Com el morrut d'Egipte, les palmeres han anat totes a noris. Llavors estan buscant un altre arbre per poder-lo tenir allà per fer patxoca, per fer el fatxenda. Es compren un cotxe, un llot i un arbre. I un arbre pot tenir. Una olivera d'aquestes monumentals els pot costar preu de compra de 12 a 20.000 euros. El pagès, com a molt, n'hi donaran 2.000, si és un exemplar molt interessant. La major part d'exemplars, de 500 anys o menys, els compren per 60 euros. Bueno, ara un lloc que està millor una miqueta abandonat, a millor hi ha algú del poble que estudia la situació d'aquell home, eh? Ja, 60 euros, vinga. Hi ha un problema, i és el que explicava el Ferran, que els arbres aquests un cop s'han arrencat, durant uns 10-15 anys, i és perquè la varietat que tenim a Baix Ebre, Montsià, Maestrat, és Farga. La Farga és una olivera que està acostumada a viure arran de mar, molt a la vora, necessita l'aire de mar per viure. O sigui, els fongs que d'altres arbres els matarien, la Farga ho resisteix. És un arbre que és molt difícil de trobar, o sigui, els vivers no tenen planter de Farga, se l'ha de fer cada pagès, i és un arbre que té una característica, pot viure molts anys. Hi ha data d'aquesta olivera de 1704. Però és un arbre que requeria una concepció de la pagesia diferent de la que hi ha ara. La gent plantava fargues pels nets, perquè és un arbre que comença a donar olives als 40 anys. Ara ningú fa això. Als 40 anys ja les arrenca. Als 40 anys, em va molt ràpid. Per tant, això vol dir que els forats que deixen les oliveres que són arrencades ja no són. Una... Ah, sí, la pel·lícula de l'Olivo, com que parlaràs de l'Olivo, en Pec de Guilla, també el tema de l'Olivo, si et sembla, de l'Olivo és excel·lent, i ja de pàgina que després. Però potser hi ha que porto per xerrar més de mitja hora, segurament, perquè no m'adono com passa el temps. En tot cas, arribaria una mica fins al final, quan he dit que parlaria de política. Bé, una de les coses que sí que hem constituït, i a més a més es va constituir ara fa dos dies a la ciutat de Lluïllacona, és organitzar el que en diem el Consell Municipal de Paisatge i Llegat Generacional. Llavors això ho va aprovar el ple de l'Ajuntament i són diferents organitzacions que tenen relació amb el territori, són unes 15 o 20, doncs que ara ens dedicarem a planificar d'una manera més racional i menys allò al salt de mata, com podem fer nosaltres, i segurament amb més poder d'acció amb totes aquestes coses, amb les que l'alcaldessa d'Ullacona, que és del Partit Socialista, hi sembla sensible. Llavors ara nosaltres estarem atents que això no sigui simplement una operació d'imatge. Ja havíem dit que hauríem la targeta vermella abans de les eleccions, que els coses eren una operació d'imatge. Però bàsicament... Aquest és el nom, segurament tinc jo almenys com una de les fites més importants en el decurs de la conscienciació que hem anat fent, perquè una altra cosa que m'he dit, vam muntar també tota una campanya de recollida de firmes, que vam obtenir 1.800 signatures, 1.800 signatures en un poble de 5.000 habitants, són bastantes, no? A més, allò ho vam acompanyar amb una proposta tècnica que va preparar sobretot el Manel de com protegir a base de la figura dels béns culturals d'interès local, protegir diverses àrees, sobretot de cara a l'extracció d'articles. Perquè a més tenim la sospita que compren una finca amb oliveres, fan negoci amb les oliveres, perquè els hi venen a les oliveres, no sé què, i després hi deuen els hitos, o sigui, les pòlies, total. Molt bé, però sembla que ho deixaré aquí, Manel, si tu parles. Sí. No sé si vaig deixant alguna cosa que potser és important. Ara, bàsicament, l'última extracció que té la cimentera aquesta Cemex,
és una extracció que està en un poblat a menys de 80 metres d'un poblat protohistòric del segle III abans del 5 al 3 abans de Crist, és un poblat de l'edat del bronze, que es diu La Ferradura, i és un poblat que els arqueòlegs literalment flipen, perquè és la primera vegada que es troba una organització territorial a la península Ibèrica. Fins ara els historiadors es trobaven en un poblat i el poblat tenia una àrea d'influència i alt. Aquí s'han trobat 5 poblats repartits entre el Canà i Ulldecona que formaven una única unitat de territori. Segurament a la banda de Vinaròs-Benicarló, poblat de Vinaròs-Benicarló, els dos poblats, eren una altra unitat de territori, que passa que fins ara no s'ha estudiat. Doncs bé, al costat d'aquest poblat, que és un exemple, a baix mateix hi haurà un forat de 12 camps de futbol i de 15 metres de profunditat. I de 15 metres de profunditat. Aquest és el poblat aquí a baix es veu que quan van començar a fer l'extracció. I bueno, això s'acaba el 2017, enguany, el 2018, hem fet també actuacions, ara ho veureu en PowerPoint diferent, veient que allà a baix som tontos, no? Pues va comprar una finca, que es deia el Mas del Rector, segurament no ho heu vist perquè va sortir a bastants mitjans, i es van dur tots els arbres que hi havia a la finca, entre ells 9 oliveres mil·lenàries catalogades. Però com que a Catalunya no tenim llei que protegeixi aquests arbres, se'ls poden endur. En canvi, el País Valencià fa 12 anys que tenen una llei aprovada i allà està prohibit arrencar aquests arbres, perquè estan protegits. Hi ha una qüestió, i és que quan el País Valencià va aprovar aquesta llei, en el temps de l'aplicació de la llei, l'arrencada va ser massiva. És a dir, que quan ja van tenir la llei, que quedava la meitat. Sí, la llei va tardar 3 anys i... Exacte. I a nosaltres, com que som més actius i més visibles, doncs també ens hem crissat i pensem que el fet que no estiguin accelerant no s'ha quedat amb això. És també pel tema de les palmeres, que estan quasi totes mortes i llavors han d'omplir un forat que deixa la palmera al seu jardí. A veure si comença. Això és una presentació que no té res a veure amb el PowerPoint. Aquesta és la campanya que estem portant ara dins d'una sèrie d'actuacions, de més actuacions. És una campanya que es diu Arbres en Creu de Vida i el que pretén és, fins ara només mos hem queixat perquè mos deixaven això, o sigui, quan te peguen un cop de puny el primer que fas és dir ai, però després ja mires de protegir-te i de fer alguna cosa perquè no te'n tornin a pegar un altre. Llavors la campanya aquesta d'Arbres en Creu de Vida té un apartat que es diu Paraules, que és que anem a fer presentacions a les biblioteques i intentarem fer-ho a escoles, llegint poesies, escoltant música respecte a l'olivera perquè la gent comprengui el valor que té l'olivera. Els nostres l'any passat sí que ho sabien. Dissortadament, pagesos de la nostra zona, pagesos que treballin al camp, quasi tots són vells, de joves no n'hi ha ningú. Hi ha un trencament generacional. Sí, sí. Bueno, una miqueta és... aquesta primera ja l'hem vist abans, les xifres de les arrencades. Hi ha oliveres que tenen més de 1.700 anys, les deixen en l'esquelet, pràcticament, i en molt poquetes arrels, per això mateix es moren, a més que els canvien de clima, total per fer especulació pura i dura. O sigui, si el mercat dels arbres ornamentals va a la baixa, fan uns grans magatzems, les tenen allà, guardades, i quan la cosa ja es torna a reactivar, pum, deixen anar l'estocatge i llavors es compren més finques i n'arrenquen més.
Això és el que nosaltres en diem el mar d'Oliveres. Pel mig d'aquí és per on vol fer passar l'autovia. És un corredor biològic entre els ports de Beseit i la serra de Godall, que és la primera que es veu. Detrás està la serra de Montsià i detrás de la serra de Montsià ja està el mar. És la major extensió de l'Olivera Farga del món. O sigui, tenim una sèrie de rècords que... Els puntets més fos són garrofers, perquè allà hi havia el conreu aquest intercalat d'olivera i garrofer. El garrofer donava menjar als animals que servien per treballar la terra. Això és una actuació que es va fer al poblat protohistòric per protestar contra l'extracció d'argiles al peu mateix del poblat. El Mas del Rector. El Mas del Rector era una finca que tenia més de 200 oliveres, sense la que tenia, moltes monumentals, més de 20 monumentals i 9 mil·lenàries catalogades, com ja he dit abans. Va arribar una empresa de Sant Celoni, Cultius Pons, o sigui, si teniu alguna cosa que ens hi compreu, a ells. I si aneu a la web de Cultius Pons, jo no hi tant us ho recomano, perquè hi vaig anar una vegada i vaig quedar tan horroritzat. Allò és pornogràfic, allò és pornografia ecològica, és horrorós. Això és com deixen les oliveres. Les oliveres les deixen així per arrencar-les, sense cap mena de rama petita. I llavors, a més, les arrenquen amb les arrels, amb la mínima expressió d'arrels. Sí. Les carreguen en camions. Això no són com mores, que de seguida creixen. Molt bé. I així han deixat la finca. Fins i tot oliveres que no s'havien d'endur, perquè no les podien comercialitzar, com és el cas d'aquesta, que es va en primer terme, les van tallar de sota arrel i les van vendre com a llenya. I això és penalment? No. No hi ha llei de protecció a Catalunya i, per tant, tothom pot fer el que li vingui encara. Hi ha una llei genèrica, llavors necessita una concreció que no s'ha arribat a fer, és molt complicada perquè per protegir quatre coses, sí, però per protegir quatre mil, sí. Va haver alguna prova. Si està en casa robada, vol dir que en principi està protegit? No. No? Si catalogada se queden en el món. N'hi ha 4.400 de catalogades entre Catalunya i País Valencià. D'aquestes 4.400 de catalogades, n'hi ha dos que estan considerades monumentals i que estan protegides. Dos de 4.400. Les altres se les poden endur. Aquesta que trobeixo és monumental. Sí, és un inventari que va fer la taula del Sénia. No és una catalogació. No, no, amb diners públics es va fer la catalogació aquesta. O sigui, no és algú que va dir, hòstia, no sé què fer. Però no és una catalogació com a patrimoni. Sí. De la Generalitat. No. No és un document de patrimoni. La Generalitat el fa servir i la Generalitat Valenciana també el va fer servir. De fet, les oliveres porten totes un xip a l'olivera i estan geolocalitzades, encolenades i tot. Això se'n va de conya pels espoliadors. Però podeu dir si us haurem de donar com a màxim marge de temps 15 minuts perquè pugui començar ja el segon temps. Sí. 15 minuts ja amb el relleu fet, diguéssim. Això és un petit clip que aquest sí que el deixarem i veureu, no sé si s'ho veurem. Intentant contigo, una cosa que ens va anar molt bé va ser l'espai, el programa aquest del Canal 33 que es diu Latituds, que és molt més alternatiu i tot això. Fa venir el Jordi Garader i va fer un programa de mitja hora. Us puc dir que s'ho va treballar moltíssim, va venir gairebé 10 vegades, va parlar amb tothom i llavors va parlar bàsicament de l'espoli i de les xerrades que va fer, va fer entrevistes també amb els conferenciants i això. I llavors ha donat molt de... Jo penso que va ser, diguéssim, un abans i un després del documental aquest. No us heu plantejat certa limitació per ser patrimoni de l'humanitat? Sí que us heu plantejat, però fins ara no m'han fet gaire cas. Jo estic una mica d'home. Però ja... És que ho he dit per què, ja... Si no ho sentim, no val la pena que seguim. Aquí tenim...
tenim amb ell, que vam fer una acció de protesta. Mentre estaven arrencant les oliveres, ens vam plantar davant de la finca. Ja veieu com les estan deixant. És que fa mal a l'ànima. No tenen cap mena de consideració. Per ells, l'olivera no és un ser viu. És una cosa amb la que es pot comerciar, com si fos una pedra. Bueno, ja està dient coses que us pot dir en directe. Això és de la pel·lícula de l'Olivo. Un altre programa que també van entrevistar un viverista i el tio deia que bueno, estava supercontent de tenir exemplars mil·lenaris per vendre. Ell era tan ric que podia retar el mateix botín en qüestió de diners. Això és com la setanca. Bueno, el botín té bastant de delicte, perquè el botín és banc de Santander, i el banc de Santander són els que financien la taula del cent. El logotip del banc de Santander és l'olivera. Però clar, els primers que s'han endurat l'olivera són els Santanders. Els accionistes. Bueno, aquesta és l'última. Molt bé, ja, si tenim alguna pregunta, alguna pregunta. Al Parlament va entrar alguna moció per intentar evitar això i quins partits la van tirar en terra, no. Si és que va entrar la moció. No, la tenim a la porta, esperant que comenci. Sí, el problema és per que... començar a assenyalar els noms i cognoms, que llavors vindrà una elecció. La República. Sí, però saps quin és el problema? El problema és que el Parlament català porta un any i mig que només debaten del procés i pràcticament no debaten de res. Llavors, estem esperant que s'inici el període de sessions del Parlament per prendre la llei, que estem treballant amb el GPEC i amb d'altres pagesos i amb d'altres grups. Ja hi ha algun conflicte de la defensa d'aigües? Sí, quan a través de la CUP. Però en realitat amb això sí que és una mena de tot, que se'ns ha demanat que tothom es vol endur el tronco. Sí, fins i tot ciutadans, no sé si hi ha algú de ciutadans aquí. Quina gran notícia. Vam estar a punt de deixar de córrer quan vam veure que ciutadans no és una bona raó. Molt bé. Sí, tenim uns fulls per si voleu estar assabentats de tot el calendari de xerrades. Espera, ja que mos queden 5 minutets. Sí, tenim també una pàgina de Facebook i Twitter no, però tenim Facebook, Instagram. Els joves utilitzen més Instagram, Facebook. I allà anem posant la pàgina. Aquí veureu una miqueta el calendari de xerrades que hi ha previst per aquest any. Ell n'hi fa una també. Aquí un altre, ja ho és el crac de... Són reus? Són reus. Amplia una miqueta, si pots. Sí. El 25-26 de maig ve Carlos de Castro, que és actualment, no sé si heu sentit a parlar de la teoria de Gaia, que es va començar a iniciar-la un científic anglès que es deia James Lovelock, li van fer la vida impossible, era una cosa molt trencadora, era pensar en el planeta com un ésser viu que s'autoregula. I el que tu fas en un cantó del món repercuteix en l'altre, és l'efecte papallona, que ens ho entendré. En aquest científic li van fer quasi desdir de tot el que havia dit. Va tenir una deixeble, no? Marroni i Margulis. Margulis anaven junts. Va entrar en crisi la idea aquesta del planeta Gaia i ara mateix aquí a l'estat espanyol tenim aquest Carlos de Castro que l'ha reflotat donant-li un altre sentit. Ell és un científic, també. És físic. És físic. I ell parla de Gaia orgànica. I ell diu que... en realitat, no tota la Terra és un ésser viu, sinó només el que nosaltres considerem que és la biosfera, que és on hi ha vida.
el nucli del planeta no és un ésser viu, és un nucli fos. I les capes interiors de la Terra tampoc no hi ha vida. Ell parla de Gaia com el lloc on hi ha vida i que aquesta vida s'interrelaciona, de fet. Segons la gent que sou pagesos ho sabeu, vull dir, abans ho ha comentat l'altre ponent, hi ha insectes que es mengen insectes nocius que si tu trenques la cadena has begut oli. Has begut oli perquè només tindràs els insectes nocius. La teoria de Gaia es basa bàsicament en això. Sí, mirar-se la biosfera com una totalitat. I a més a més tenir en compte allò que no, fins i tot allò que no és orgànic. És a dir, les portes muntanyes no estan en qualsevol lloc, els rius no estan en qualsevol lloc. És a dir, tenir en compte també que no és, que no hi és només la teoria de l'evolució des del punt de vista darwinià, que un on s'adapta al medi ambient, sinó que els éssers vius, no només els humans, també adaptem al medi ambient. És a dir, que és una cosa d'influència mútua.